En aquest solar de 5.400 metres quadrats del passeig de Lluís Companys estaven fins al 2009 els antics jutjats, l'enderrocament dels quals es va iniciar el setembre passat. La Generalitat havia manifestat la intenció de fer-hi la nova Audiència Provincial de Barcelona, però no havia concretat ni calendari ni tampoc partida pressupostària. Mentrestant, es cedia l'ús de manera temporal a l'Ajuntament, propietari dels terrenys. Ara l'Ajuntament vol recuperar la gestió del solar. Els termes en què es va fer la cessió als anys 80 no determina aquest temps màxim que pot estar en desús el solar, com perquè l'Ajuntament pugui recuperar la seva posició, i això és una de les coses que estem mirant. Però en tot cas aquí, evidentment, l'òptim seria arribar a un acord amb la Generalitat, amb qui espero que tinguem aquesta diagnosi també compartida de que cal poder construir habitatge públic al centre de Barcelona i que cal poder tenir també equipaments. El plenari del districte de Ciutat Vella ha aprovat una proposició de Barcelona en Comú en què s'instarà l'administració autonòmica a deixar sense validesa aquest acord d'ús i així poder destinar el terreny a habitatge públic, equipaments i espai públic.